Hola, sóc el Joan, benvinguts al canal. En aquest vídeo anem a veure l'examen de les proves d'aptitud personal de les PAP, la part de competència comunicativa i raonament crític, val, del 2022, la sèrie 1, és a dir, la sèrie ordinària de l'examen de l'abril. Vale? Com sempre, és a dir, veiem que hi ha tres parts, val? És a dir, hi ha una comprensió lectora, després tenim una expressió escrita i després tenim una reflexió sobre la llengua escrita. Vale? En principi l'examen, val? És a dir, és obligatori fer-lo en català si tenim aquesta opció d'aquest examen. Aleshores diu que la prova avalua la capacitat d'expressar-se correctament, es penalitzen errors d'ortografia, de lèxic, de morfologia i de sintaxi, val? Amb un descompte d'un punt per errada. El que diem sempre, eh? És a dir, aquest examen té un valor de 100 punts, és a dir, si ho traduïm al que potser estem més acostumats, és a dir, si són 10 punts, cada falta ens descompten 0,1. Vale? Per tant, vigilem de no fer faltes. Quan escrivim el text, frases curtes, és a dir, no fotem frases quilomètriques, perquè si no, segurament ens faltarà una coma, ens faltarà un punt. Val? Vigilem amb els accents, vigilem amb les majúscules i paraula que no sapiguem com s'escriu, intentem no escriure-les, és a dir, intentem buscar un sinònim o una altra manera de dir-ho. Vale? Aquí, la comprensió lectora, com sempre, vale? És a dir, en aquest cas, el títol que ens deien La mestra de català, i a partir d'aquí un text i unes preguntes. Vale? Les primeres preguntes, com sempre, A, B, C, és a dir, podem escollir la resposta més adient, 3 punts si la fem correcta, 0 si no la contestem, i si la fallem, cuidado, que ens baixa 1,5 punts. Vale? Aleshores, a partir d'aquí, si ens llegim el text un parell de vegades amb calma, entenc que més o menys això ho podem fer bé. Vale? Després, la segona part, diu, responeu a les tres qüestions següents relatives al text que heu llegit d'una manera sintètica i amb les vostres paraules. Vale? És a dir, important això, eh? És a dir, no copiem frases o paràgrafs del text, sinó que ho diem amb les nostres paraules. Sí que podem copiar, evidentment, alguna paraula si no podem canviar-la, però intentem que sigui el menys possible. Vale? I un resum de manera sintètica, com diu aquí, val? Que a vegades tenim la costum d'enrotllar-nos i fer-ho més llarg del que estava el text encara. Vale? Aleshores, 5 punts, vale? Diu que ens donaran si la resposta és correcta i està ben formulada, 2,5 si hi falta o hi sobra informació, vale? I 0 directament si no està bé. Vale? Aquí ens diu com definiríeu un equívoc lingüístic. Podríeu posar-ne algun exemple que no sigui extret del text. Vale? És a dir, aquí, si passem a la segona part, vale? La qüestió 6, diu qualsevol d'aquestes tres explicacions es considerarà vàlida. És a dir, un equívoc lingüístic és la confusió d'una paraula per una altra. Vale? Pot ser deguda a la similitud fonètica o ortogràfica entre dues paraules. Per exemple, diu orelles, ulleres. Vale? És a dir, paraules, bueno, que es puguin assemblar una mica, doncs això seria un equívoc. Vale? Després, la pregunta número 7 diu reconstruïu l'argument del conte interfuneralitats. Vale? És a dir, aquí representa que el que ens demana, diu, és un conte que explica la mort de la Luisa, la mestra de català de dues dones marroquines que viuen en un país estranger, Catalunya, probablement. Sabem que una dona truca a l'altra per explicar-li una mala notícia i la troba a mig dinar, un cuscús. Diu, totes dues recorden la mestra amb tristesa, en remarquen la bondat, les seves classes plenes de rialles, consideren que tenia una generositat pròpia de la cultura musulmana i expliquen que la família d'una d'elles en sentia a parlar sovint. Vale? Bueno, una miqueta tenim les solucions penjades, això cada text és diferent, tampoc podem fer molt més. Vale? Després, la pregunta número 8 ens diu l'autora compara les classes de català per adults amb el menjar. Citeu aquestes comparacions i expliqueu el que signifiquen. Vale? Si mirem aquí a les solucions, bueno, doncs una miqueta també tenim coses extretes del text, no? Però el que dic, en principi, tampoc ens servirà això per un altre examen. Després, la secció 2, és a dir, l'expressió escrita, vale? Cuidado, que és el que més val
de l'examen, és a dir, val 50 punts, val un 50% de l'examen, i com sempre, és a dir, entre 250 i 300 paraules, ni més ni menys, vale? Ens les fan comptar, per tant, no ens oblidem de comptar les paraules i posar quantes n'hem escrit, i a partir d'aquí ens faran una valoració una mica global sobre el text. Cuidado amb el que diem abans, les faltes ens descompten, vale? 0,1, bueno, un punt tal com ho compten ells per faltes. Vale? Després, bueno, aquí en aquest cas, cuidado, ens demanava, diu, feu una carta de motivació per a una escola que busca un mestre substitut i en la qual voleu treballar. Vale? Expliqueu els motius que han fet que opteu per aquesta professió i argumenteu per què considereu que sou la persona adequada per la feina. Seguiu les pautes d'una carta formal. Val? Feu servir un nom i uns cognoms inventats i el text ha de tenir una extensió d'entre 250 i 300 paraules. Vale? Vale, i després tenim el text on s'han de buscar els errors, que és el que diem sempre. Vale? Aquest text és nou, és a dir, no és el primer que hem llegit, sinó que ens en posen un altre per trobar els errors. I aquí, bueno, ens demanen sempre que trobem 10 errors, val? Sempre en posen més, és a dir, sempre n'hi ha 14, 15, 16, vale? Per tant, en principi, trobar-ne 8 o 9 és relativament fàcil, depèn del text, depèn de l'any, ho han posat una mica més fàcil, una mica més difícil, però d'entrada es poden trobar, vale? Aquí, per exemple, el primer error diu russa en majúscula i hauria de ser en minúscula, vale? Diu els gentilicis en català no s'escriuen en majúscula. Vale? És a dir, estem al cas en això, recordem-nos, perquè ens pot tornar a sortir una cosa semblant. No? És a dir, el nom del poble, vale? Sí que es posa, vale? Barcelona es posa en majúscula, però si ets barceloní no es posa en majúscula. Vale? És a dir, quan diem d'on som, aquesta paraula no va en majúscula. A la mateixa línia 1, la experiència hauria de ser l'experiència, apostrofat. Vale? És a dir, l'article la s'apostrofa sempre davant de paraules, tal com ens diuen aquí, que comencen en A, E, O, o amb H també, és a dir, amb H, A, A, Q i A, Co, i davant de I, U, I, U, àtones. Vale? S'apostrofa sempre, crec que això està malament, perquè diu davant de la I i la U, àtones, posem l'A. Vale? És a dir, si tenim, per exemple, ungla, la paraula ungla, que la U és tònica, s'apostrofa, ungla, l'ungla. En canvi, la història o la universitat, que comença per I o per U, àtones, no s'apostrofa. Vale? Cuidado que aquesta justificació aquí no és correcta. Després, a la línia 2, ens surt un error que diu camps desconcentració. Vale? És un error, és a dir, es tracta d'un error lèxic que diu aquí. Vale? És un camp de concentració, o camps en plural de concentració. Després, a la línia 3, tenim convençut de què, és a dir, sempre que introduïm una subordinada, vale? Posem directament el què, no posem la preposició de al davant, és a dir, estava convençut que el que sigui. Vale? Després, el següent error, aquí hauríem de posar el guionet, vale? És a dir, unir-se, representa que això és un pronom feble d'aquests que posem junt amb un verb, aleshores sempre va junt, vale? És a dir, amb el guionet aquí que ens han posat al mig. Si la paraula acabés en vocal, segurament l'apostrofaríem, depenent de quin pronom fos. Vale? Aquí, a la línia 4, diu que és necessari, vale? Com que parla de l'organització, vale? L'organització que és femenina, la paraula, hauria de ser necessària, és a dir, l'adjectiu en català ha de concordar sempre en gènere i nombre, vale? Amb el nom. Després diu, pot ser, va ser aquest, clar, pot ser és podria ser, en aquest cas és potser tot junt de quizás, tal vez, vale? És a dir, es tracta d'una confusió per homofonia. En aquest context ens trobem davant de l'adverbi potser, que denota possibilitat. Vale? Període és una paraula que molts m'incloc aquí que la diem malament, diem període, però és període. Vale? És a dir, és una paraula esdrúixola, vale? Seria pa, si la separem amb síl·labes, pa, ri, u, de. Vale? És a dir, és una paraula esdrúixola, per tant, porta accent. Vale?
Després, a la línia 7, tenim la paraula ONU escrita en minúscules. Vale? És la sigla d'Organització Nacions Unides. Per tant, ha d'anar amb majúscules les tres lletres. Vale? Aquí, a la línia 8, vale? Ens diu que el DU, és a dir, si llegim aquesta frase, vale? És l'exponent d'un civisme mundial, que el DU, per tant, això no hauria d'anar en infinitiu, sinó que hauria d'anar conjugat. Vale? Tant es pot escriure amb una U com amb dues, però no amb l'infinitiu. Vale? Després, aquesta mateixa línia 8, vale? Que el du a comprometre, aquest a és la preposició, és a dir, no és un verb compost, en forma composta, que el puguis fer en plural, han cantat o han compromès, en aquest cas, no? Per tant, la a és la preposició i aniria sense h. Vale? Després, a la línia 10, ens posen Esteve Hessel, és a dir, el títol veiem aquí que és Stefan Hessel, aquí també ens continua parlant d'aquesta persona, no? No podem agafar-nos la llibertat de traduir un nom com ens sembli, no? És a dir, si és Stefan, doncs l'hem de posar tal com cal, no? És a dir, un nom propi, el que diu aquí, no? És a dir, un nom propi s'ha d'escriure sempre de la mateixa manera en un text, és a dir, no ho podem escriure de maneres diferents, això seria una manera de justificar-ho, i si no, també potser el més correcte, no? Dir que els noms propis no s'han de traduir, val? Després, entre la línia 10 i 11, vale, veiem que aquí hi ha una L apòstrof i després continua aquí, és a dir, l'ecologia. Vale? Sí que va apostrofada aquesta paraula, evidentment, perquè comença en vocal, però el que no podem fer és posar L apòstrof i canviar de línia. Vale? Si ens passa això, simplement la L la posem a baix i ja està. Vale? Després, la línia 11 ens parla del segle XIX. Vale? El segle XIX seria el 1800 i pico. Es tracta d'un error d'escriptura en xifres romanes. Ha de dir el segle XXI i no el segle XIX. Vale? Bueno, si aquest error no ho veiem. O si poséssim segle XX, bueno, entenc que tampoc seria un drama. Vale? El que està clar és que el segle XIX no pot ser perquè surten anys de 1900 i pico. Per tant, no pot ser. Vale? Aquí, a la mateixa línia 11, ens surt la paraula optimístic. Vale? Optimístic no existeix com a optimista, vale? És a dir, una persona és optimista o pessimista, però no optimístic. Vale? Després, a la línia 13, anem a veure la línia 13, el seu gran anhel és que es creï una organització mundial, és a dir, aquí representa que tenim una oració subordinada, el seu gran anhel és això o és aquest, això seria una oració subordinada, substantiva, en funció d'atribut. Per tant, és una frase que continua. No podem posar una coma aquí per separar aquesta frase, vale? Que és el que diu aquí. És a dir, no hem de posar una coma entre un verb copulatiu i l'atribut. Vale? Després, la línia 14, joves que donin vida. Bueno, aquí ens posen la paraula aquesta en majúscula sense cap sentit. Vale? Per tant, hauria d'anar en minúscules, un nom comú, com diu aquí. Per tant, no pot anar en majúscula. I després, a la línia 15, diu sense por de fotre's en un embolic. Vale? Bueno, és el que diu aquí. És a dir, sí que està bé, és a dir, en realitat està ben escrit, però és una expressió una mica col·loquial, una mica més vulgar, i no s'adiu amb el registre formal d'aquest text. Vale? Per tant, intentem buscar un sinònim per dir-ho d'una manera una mica, bueno, doncs això, més formal, no?